En un ambient més que fresc, més d'una quarantena d'atletes van participar en la primera prova de la temporada del Diver Sport Club, en la duatló de muntanya de Portbou. Els 3 primers classificats han estat Sergi Boix, de Castell-Platja d'Aro, Josep Almendros, de Calonja, i Víctor Pérez, de Vilafant. En la categoria femenina, Lluïsa Perales, de Figueres, ha estat la primera classificada, Núria Trias, de Santa Coloma de Farners, la segona, i Melina Carretero, d'Empúria Brava, la tercera. El primer local ha estat Gerard Garcia, del Diver Sport Club. No hi ha massa temps per descansar, ja que el proper diumenge 22 de gener es disputarà la segona prova d'aquesta modalitat esportiva a Vilademuls, amb 15 quilòmetres de BTT, 4 quilòmetres de carrera contínua i tancarà la prova amb 10 quilòmetres més de bicicleta de muntanya.